des de ben petita, des que jo em recordo com a persona, ja tenia aquesta inquietud i aquesta vocació de ser cantant des de ben petita. Abans de parlar ja cantava, diguem-ne. Sí, jo m'hi veia, el que passa que, clar, a la meva família ningú es dedicava al món de la música, no tenia cap contacte, llavors era molt difícil per mi, era només un somni. Va ser arrel d'entrar a Operació Triunfo on vaig veure el camí. A mi m'ha donat l'oportunitat d'aconseguir el meu somni i de fer una carrera molt maca. Ho intento, intento aconseguir les coses, sí. Passa que, bueno, com diu la Roxana al musical, los sueños no siempre se cumplen como uno quiere. I, bueno, ho anem intentant. Això és una carrera de fons i de no defallir. Una cosa que m'agradaria fer molt és ampliar la meva faceta d'actriu i arribar al cinema. 50-50, sí. De fet, ja he fet algun cameo en alguna sèrie només d'actriu i deixant de banda una mica més la part musical. 50-50, el que passa que a poc. És difícil, en aquest país és molt difícil fer el salt. Si ets cantant-actriu, és més difícil que si ets actriu a cantant. És així, no sé per què, un misteri, que això també s'hauria d'estudiar, però és així. Soc de les persones que creu que els artistes polifacètics són perfectament possibles i a més és el que hauria de ser. Per mi, és la meva manera de pensar i de concebre una mica la professió. Llavors, per què no puc fer de fada i després en la meva faceta d'actriu? Sempre tenint una coherència. Intento ser una persona coherent tant en la vida personal com professional i no faré res que em vagi a la contra. Però aquest personatge em dona la possibilitat d'explorar més dins de la meva professió de ser actriu, però sense traspassar segons quines línies. Perquè és un musical que no ofereix cap sensibilitat. Ara és un dels bons moments de la meva carrera. Sí, un dels millors, diria jo. Per maduresa, per projectes, per oportunitats, per recompensa crítica de la gent, saps? Per valoració, no? Com em veuen els altres, a la posició que he pres dins aquest món, és molt guai i em veig recompensada. Preferit, no sé, però un musical que m'encantaria fer seria Mary Poppins. Mira, una cosa que la tinc aquí, saps? Que no sé si m'enganxarà ja, però m'hagués encantat fer-ho, o si vingués per aquí, per Espanya, segur que aniria al càsting, segur. Sensible, soc molt hipersensible, autoexigent i bon rotllista, no sé com dir, intentar que hi hagi bon rotllo al costat, saps? Calma. Sí, intento estar sempre escalfant, rodejada de bons professionals, de bons metges, de persones professors de cant, i jo mateixa ser molt conscient que la meva eina és això i no surto per les nits, no fumo, no bec, porto una vida bastant saludable i això és la base, al final, cuidar-te. No vull imaginar-m'ho perquè seria un cop molt dur, perquè és el que tu dius, no? És com si un cirurgià li tallés les mans. Què fas? Però, bueno, suposo que després de digerir l'ensurt, soc una persona molt inquieta i m'agrada fer moltes coses, això és veritat, que sí, tinc moltes coses, tinc un món interior molt gran, llavors suposo que d'aquí trauria alguna cosa. You don't have to put on that red light. Walk the streets for money.